Els sindicats han tornat a plantar aquest dilluns al Departament de Justícia. No s'han presentat en cap de les dues reunions convocades. La conselleria insisteix, però, en resoldre el conflicte a les presons per la via del diàleg. Tot i això, es descarten dimissions. Si bé s'obre la porta a introduir canvis en el funcionament dels centres en funció del resultat de les investigacions del crim de la setmana passada a Mas d'Enric. Justícia ressalta que la situació als centres penitenciaris és greu. Hi ha uns 4.000 interns que aquest dilluns no han sortit de les seves cel·les. De fet, la Generalitat diu que la situació actual és fins i tot pitjor que la que es va viure durant la pandèmia. Seguim en una situació anòmala, una situació greu, una situació que posa en risc els drets i la seguretat dels interns i de les persones treballadores que compleixen les seves obligacions laborals. Estem en una situació que ni tan sols en pandèmia es van produir aquestes situacions. La situació, doncs, repeteixo, és una situació greu, una situació que ens preocupa.